per 4 cantonades de no res. Quadradet juga amb els seus amics. Ring, ring. És hora d'entrar a la casa gran. Però Quadradet no pot entrar. No és rodó, com la porta. Quadradet està trist. Li agradaria molt poder entrar a la casa gran. Llavors ell s'allarga. També es torça. Es posa cap per avall. Es plega. Posa't rodó, li diuen els rodonets. Quadradet ho intenta amb totes les seves forces. Però és que t'ho has de creure, li diuen els rodonets. Soc rodó, repeteix Quadradet. Però no hi ha manera. Què podem fer? Diuen els rodonets. Quadradet és diferent. Mai serà rodó. Doncs li haurem de tallar les cantonades, diuen els rodonets. Oh no, diu Quadradet, em faria molt de mal. Els rodonets es reuneixen a la sala gran. Parlen durant molt de temps, fins que comprenen que no és Quadradet el que ha de canviar. És la porta! Llavors retallen 4 cantonades de no res. Que permeten a Quadradet entrar a la casa gran amb tots els rodonets. Doncs ja sabeu que no fa falta que canvieu vosaltres. Sigues tu mateix. Fi. Per Hugo Carballo.